Molt bona tarda i benvinguts al Tu Tira de Mata de Pere Ràdio. Avui recuperant una sintonia clàssica que feia molts dies que no posàvem. Què tal, Arnau? Com estem? Molt bé, Jordi. I tu com estàs? Doncs mira, he estat malalt. Bueno, Però estic bé. ja em ve. Aviam, estic tot el bé que es pot estar. Exacte. Si noteu que avui la meva veu no és tan bonica com sempre és perquè tinc faringitis. I ja està. I ja està. Vam patir una mica. Vam patir una mica. Aquest cap de setmana, pensant Sí. que ves que no fos Covid. Vam fer la petició. Bueno, No, vam fer la patimenta. la patimenta. Perquè petició és una altra cosa. Exacte. És quan vas a demanar del pal. Vaig a fer una petició a l'Albert perquè m'augmenti el sou i me'l tripliqui. Que en el nostre cas seguiria Sí, sent 0. zero. Perquè quan tripliques 0 És zero és igual. 0. Però sí, vam patir una mica, vaig anar a l'hospital. A l'hospital no, al CAP. Al CAP. Vaig anar al CAP i els hi vaig dir, tu, no, és que m'he llevat amb febre, amb mal de coll i tal i qual. La senyora em va dir, això és unes angines. I jo vaig dir, molt bé. I ja quan marxava em va dir, miraré la saturació d'oxigen. I jo vaig dir, miri, que és gratis, mira. Sí, sí. Em va fotre el dit en una cosa. No, o sigui, em va fotre una cosa al dit. No em va fotre el dit enlloc, diguem-ne. Jo no... Sí, no anaves amb, amb la senyora fotent el dit pel nas per controlar la saturació d'oxigen. No va així, això. No va així. No em van introduir palitos pel nas. Sí, perquè em van fer una pcr. Em van fer una pcr i em van fer un test d'antígens. A tope. tot. És que a més, a mi em va ofendre una mica això. Mira, t'ho explico. Primer em diu, noi, és que satures baix. I jo vaig dir, què collons és saturar baix? Jo, es veu que lo normal és saturar 98, 99, 100, Sí? i jo saturava 95. Que dius, aviam, no flipar-se. És a dir, Sí, de 95 a 98 hi van 3 números. No hi ha tant. i la dona va dir, ui, és que això és Covid, Jo, com que això és Covid? Que respiro poc, diguem-ne, és Covid? No, bueno, aviam, és una mica. És una mica... Jo ho entenc. Jo també que la senyora s'espanti preventivament fins a un cert punt també és normal. Sí, tant, una cosa no treu l'altra. I més a més tenint en compte el que estem passant ara. Aquesta vuitena onada, no? Sí, ja no sé pas quan. És que jo ja m'he perdut el compte. Que, per cert... És molt de cunyat, això, Ja no sé per què era onada, Deies. Deia que ara que dius això, just ara abans de començar, mentre tu estaves preparant la teva màgia aquí amb la taula i aquestes coses, jo, com que no tinc res a fotre, m'estava mirant Twitter i es veu que van fer un concert, Love of Lesbian, amb no sé quanta... Sí, amb 5.000 persones. 5.000. 5.000. Doncs han sortit les dades de l'estudi, s'han fet públiques i resulta que això, el concert aquest, no ha afectat a la transmissió de la pandèmia, del virus, del Covid. Cosa que a mi m'alegra per dos motius. Quins són? El primer i el segon. Vinga. El primer, que, hosti, tenim entrades per anar aquest estiu a veure un grup de música de senyors melanuts que criden, T'equivoques. no? T'equivoques molt fort. M'equivoco molt fort? Iron Maiden Sí? han dit que vindran Sí? el 29 de juliol Sí? de 2022. Ah, de 2022. 22, que jo pensava que era 21, pues era 21, era el 19 de juny del 21, i m'ha fet molta gràcia perquè el meu aniversari és el 20 de juny, i penso, calla, quina gràcia, no? Sí, sí. Pues no, ara han fet un munt d'allò, i vindran el 22. I havien de portar Avatar, de grup taloner, Sí? i ara porten Airborne i Within Temptation. Que, és a dir, ha I jo canviat dic, tant, aquí ha m'heu canviat estafat tant. Avatar. Però no te l'han estafat perquè tu quan vas comprar l'entrada, igual que jo, Ei. vas comprar-la per Airborne, Sí. Within Temptation No. i Iron Maiden. Jo de fet la vaig comprar per Iron Maiden. Sí, sí. A mi els altres dos podrien pelar-me-la, saps què et vull dir? Que són grups que t'interessen entre 0 i gens. Aviam, ho fan bé. Sí, sí. Airborne tenen 2 cançons que estan bé. Jo no els he escoltat. És com escoltar CDC. Sí, tio, Airborne, la de No Doubt. Ah, vale. Bueno, no em posaré a No, cantar, no. i menys amb el coll com el tinc. O sigui, Bueno, no. i amb l'Emi Kilmister cantava. If you like to gamble, I'll tell you I'm your man. Hem perdut els 2 espectadors que teníem. Ara, oients, Perquè han marxat ja. tanqueu la porta en sortir, si us plau, que si no s'escapa el gat. Necessitaria un efecte de porta tancant-se, per exemple. Ja el tens. Ja. Doncs això, a mi m'agradava perquè, això, el de Love of Lesbian m'agradava perquè penses, hòstia, doncs, ei, això vol dir que potser els concerts d'aquest estiu es mantindran. Ahà. Pista? No. Un concert que fot un any que l'hauria hagut de veure l'estiu passat. Sale mal. Bueno, jo entenc que l'estiu passat hi havia una pandèmia molt forta. Sí. Jo entenc que no era el moment més òptim per fer un festival. A més,
també és veritat una altra cosa, i és que Iron Maiden són tots grup de risc. Home, i tant. No els hi pots posar la vacuna d'AstraZeneca, no. Els hi has de posar la de Pfizer. No sé massa com va. Jo tampoc. Com que no m'he de vacunar jo fins d'aquí 3 o 4 anys. L'altre dia van avisar a ma mare per vacunar-se. I em va dir, m'ha posat la bona, Quina és la bona? Això li he dit jo, quina és la bona? I em diu, no, aquesta la de Pfizer. I jo, doncs molt bé. La Michelle Pfeiffer. Michelle Pfeiffer. No tinc ni idea quina és la bona. El cas és que l'altre dia el meu pare em va dir, tu ja ets el pròxim, I jo penso, jo el pròxim, carinyo? Jo? Bueno. Només els menors d'edat els vacunaran més tard que nosaltres. Ui, no sé, Bueno, no, perquè com que van a l'escola... Com que van a l'escola, igual... Collons, però jo també vaig a l'escola, que sóc profe. Bueno, mira, és igual. Collonades. Que ja ens vacunarem quan ens toquin. Però també està bé lo de Love of Lesbian, perquè, hosti, pues, això vol dir que potser es faran més concerts i que la gent que treballa fent concerts pues, podrà tornar a treballar, que sempre està bé. Sí, sempre és maco que la gent treballi. Sí. Doncs em van posar 2 palets pel nas. Perquè la senyora em va dir que s'aturava poc. I jo li vaig dir, què és poc? I ell em va dir, bueno, estàs a 95 i el normal és 98. I la senyora es va com, de plan, però tu tenies asma. I jo li vaig dir, sí, a l'any 2012. Ara estem a l'any 2021. No en tinc ara. És a dir, respiro bé. Mira, escolta. Veus, respiro. Que agradable. He olorat molta papeta. No ens ho podíem imaginar. No se podia saber. Però el cas és que jo estic bé, no? I em va dir, no, doncs et farem la d'antígens i si surt negativa després et farem la PCR i si ja la PCR surt negativa doncs ja està tot bé, però si la PCR surt positiva encara que la d'antígens surti negativa és positiu, perquè más por menos és más. Más por menos és menos, de fet, però bueno, és igual. Ja ens entenem. El cas és aquest, que em van fotre el palet pel nas i el dilluns a mitja tarda ja vaig rebre un informe del laboratori que em deia, siempre negativo, nunca positivo. Exacte. I ja està, i a partir d'aquell moment he fet vida normal. Negatiu en Covid, positiu en ser el millor director del so del Tutira. Sí, bueno, jo anava dient ser el puto amo també. Bueno, bueno, potser això és passar-se. No. Veus aquest silenci? Aquest silenci no el penso tallar. Aquest silenci es quedarà aquí, forever, recordant com de miserable és la meva existència. Vale. Merda, ara he donat el play a la música, però com que no havia pujat el fader, pues no se oye. És igual. El pujarem ara, tu. Fot-li. Li foto. Fot-li. Vinga, va. Aquesta cançó està molt bé, però la bateria dura molt. Exacte. Ara! Hi ha com tot una roda que podria saltar-se-la. Sí, una volta que dius, que no aquí ens estem flipant, senyors. No flipar-se, en qualsevol cas. Per qui no se n'hagi adonat, això és un programa del Tutira. Exactament. Que si no us hi ha fet pensar l'entrada amb el Lonely Boy, sí. Ni us hi ha fet pensar que portem quants minuts de programa? 8:40. 8 minuts 40 i bueno, 8 minuts 40 de joia pura. Sí. Ara mateix que són les 7 minuts del dimecres. Exactament. Perquè respectem el directe com a tope. Com a les nostres mares. Jo crec que les nostres mares les respectem més. Bastant més. Deies. Que això, per qui no se n'hagi donat, això és un programa de freestyle. Molt freestyle. Molt a tope. Jo crec que fa dies, rotllo setmanes, que no fem un programa així de freestyle. Jo també ho crec. Vull dir que si no us agraden els programes de freestyle, no passa res. Agafeu la vostra opinió, l'escriviu en un paperet, l'enrotlleu petitó, l'emboliqueu amb un film transparente i cap a dins. A dins d'una ampolla. I la llanceu al mar. No cal que sigui pel cul. No ho hem dit això nosaltres. No, en qualsevol cas, si no us agraden els programes de freestyle, doncs vinga, feu les vostres coses, marxeu i ja està, torneu la setmana que ve, per favor. Exactament. És una súplica. I si us agrada el freestyle, doncs esteu de sort, perquè avui tenim un munt de freestyle. Tenim un munt de freestyle. Sí. Tens el guió? Sí, tu també el tens, te'l vaig passar ahir. Sí, però és que tinc el mòbil allà. Bueno, doncs para un moment, o sigui, vés a buscar-lo i mentrestant jo, doncs... Vale, mira, sí? Ho paro tot. No, bueno, deixa'm la música, que m'agrada. Vale. I això, tu vas a buscar el mòbil per obrir el guió i jo, doncs, omplo el buit. Vaig a buscar el mòbil, Arnau, omplo el buit. Vinga, fins ara. Adéu, Jordi. Doncs això, tenim moltes coses. Si voleu, us explico una miqueta. El Jordi ha tingut un cert problema a l'hora d'obrir la porta, però ja està. Us explico una miqueta què tenim apuntat en el guió per avui. Segurament no ho podrem fer tot perquè ja portem uns 10 minuts de programa i encara no hem començat i tenim
explicar què polles passa, parlar de Sant Jordi, fer un resum dels Mossos i que aparegui l'advocat de bar, a.k.a. Bartvocat, parlar de l'home de Florida, el Jordi ens ha d'explicar una anècdota de bonsais, escoltar Purple Rain, parlar del Carlos Jesús i respondre preguntes de l'audiència. Tot això no ho podrem fer avui. Però farem el possible. Podrem. Per tant, per on comencem? Comencem perquè s'ha acabat la cançó. Fantàstic. No estava al guió. No, però ha quedat maco que s'acabi la cançó just ara en aquest moment. Acabo de rebre un missatge que ha posat Follo Viu i és de ma germana i estic molt espantat. Hosti. Sí, perquè... Ui, mare... Bueno, ja després m'ho miro. Vale. Ei, Marta, una abraçada des d'aquí, Res més que escalf per tu també, carinyo. El guió. El guió. Que me l'has enviat tu per WhatsApp. Sí. Pel WhatsApp. Pel WhatsApp. Em fa una ràbia la gent que diu WhatsApp. O WhatsApp. O WhatsApp. És a plan, tio, no és tan difícil dir WhatsApp. WhatsApp. Oi, nen, que petit es veu! Bueno, és un Word. És un Word. És un Word. Don't come easy to me. No coneixes la cançó? No. Es diu Words Don't Come Easy. Vale. Hòstia, estic molt sol. És que no la conec, fill. Em sap greu. No, és culpa teva, és culpa meva i del meu, la meva deficiència madurativa. Bueno. Yeah. Boy, freestyle! What up? Bueno, crec que això d'explicar què polles passa una mica ja ho hem fet, no? Què polles passa, que és tan malalt. Sí, bàsicament. I ja està. I que m'han fotre uns pals pel nas i això és una mica tot el que ha passat. Sí. Que explicat així sona com Romo, no? Li van fotre un pal pel nas, com un llapis, no? Del pal, saps? Quan eres petit i anaves a primària, els pallassos aquells xungos que torturaven a la gent, que et feien la sonrisa del pallasso. Oi, sí! Que et tallaven aquí els llavis. I tiraven suc de llimona i sal. I que cada 3 setmanes apareixia un? N'apareixia un i deia que feia una cosa diferent i tothom s'ho creia. Sí, coneixement... Comencen les religions, jo crec que començaven així, quasi. Va venir Jesucrist i va dir, tu... Un moment, que es pari tot, parlant de religions. Sí. Expliquem-lo dels pecats. Ui, jo crec... Mira, fem una cosa. Expliquem en general la idea o no. Jo crec que s'ha de fer amb precisió. I s'ha d'explicar ben explicat. Jo el que et proposo... Jo és que entrant molts detalls amb el que estàvem parlant dels pecats, no tinc ganes de fer-ho per antena, Bueno, però total, qui ens escolta? Jo preferiria no fer-ho. Bueno, doncs no ho fem, no passa res. Et sembla si comencem parlant una mica dels Mossos? Sí. O comencem directament amb l'home de Florida? No, jo començaria amb els Mossos. Vale. I ja, després fot-li pel boc gros. Vale, doncs comencem pels Mossos. Avui, al Tu Tira, parlarem dels Mossos d'Esquadra. Quina novetat. Estem tristos? Sí. Perquè els Mossos... Bueno. Els Mossos. Mossos ja tal. Sí. No només els Mossos, No. O sigui, la policia. En general. Ja vosaltres, ja més o menys, doncs... Ja sabeu. Ja... Us sabeu sumar 2 més 2. Sí, 22. Sí. Exactament. Ui, m'està venint un eructe, em mutejaré. Gràcies per mutejar-te, Jordi. T'ho agraïm. Sembla que ha estat fort. Hòstia, nen, té gust de formatge, Uf. Escalfa. Uf. Que malament queda amb aquesta música. Sí. Un retronasal de formatge, gorgonzola. Prou. Anem a posar música... No estem tristos, en realitat. No. O sigui, estem emprenyats. Sí. Per què estem emprenyats, podríeu preguntar-vos. Doncs ho direm. Per què estem emprenyats, ens preguntem, Arnau? Doncs estem emprenyats perquè l'altre dia, poc abans de Sant Jordi, de fet, però com que ja teníem pensat un programa especial per Sant Jordi molt maco i molt alegre, doncs vam decidir mantenir-lo. Crec que és el més alegre que hem fet. Sí. Va sortir la notícia que el reglament intern de Mossos d'Esquadra permet als escopeters de bales de foam, aquesta gent tan simpàtica i que fa tan bé la seva feina, sí. El reglament pel qual es regeixen permet disparar a les extremitats, és a dir, no de cintura en avall, sinó als braços, i permet també a l'escopeter disparar sense haver rebut ordres del seu superior de fer-ho. Això no està bé. No. Això podríem intentar justificar-ho de moltes formes? No. Hosti, Jordi, mira qui ve. Mira qui ve. Ve l'advocat del bar.
Un moment. Vull dir una cosa seriosa, un moment. Val. I després d'això entra l'advocat. Que entri... T'has espantat perquè pensaves que venia algú de debò. Em pensava que venia l'Albert i els nois, prou. Que venien els nostres amics de les bicicletes, els col·legues del Miquel Samper. Els col·legues del Miquel Samper. S'ha engreixat el Miquel Samper. És que s'ha deixat molt. És que ara que està en política... No va amb bici. No va amb bici, no. No, és un apunt sèrio. Digues. I després ja que entri el barbocat. El barbocat ets tu o sóc jo? Això ho hauríem de decidir. Podem ser tots dos. Vale, em sembla bé. O sigui, és que l'he preparat molt aquest programa. Es nota que hi ha aquí unes hores de treball, una feina, Doncs això, que... Això de que els escopet... A mi el que em passa amb aquest reglament de règim intern és que em dóna la sensació de que van fer malament la seva feina i ara ho han hagut d'apanyar d'alguna manera. Sí, que està I la millor manera que se'ls ha acudit d'apanyar-ho és dir doncs ara això es pot fer, ara això així tal, ara resulta que podem disparar no sé què, no sé quantos, per cobrir-se en salut. Però que això en realitat no hi era el reglament. Sí, o en el millor dels casos és el que penses tu, en el pitjor dels casos és el que em ve a mi al cap, que és un reglament fet més per protegir a la policia que no pas per protegir a la ciutadania. Però és que tots els reglaments de la policia estan fets per protegir la policia. Bueno. O sigui... No, perquè el nostre objectiu és que els ciutadans estiguin bé. Ja, tio. Però... A veure, no fotem. Sí. Que l'altra cosa, canviant radicalment de tema, me'n vaig un moment als Estats Units amb el moviment de Black Lives Matter. Aviam, una cosa. No pot ser que hagin fotut el paio aquest a la trena, el fill de puta que... No, fill de puta no. El malparit, el desgraciat, la desferra humana. Aquell despropòsit d'ésser pluricel·lular que va asfixiar el Floyd. George Floyd. El Derek Chauvin. Aquest. Que vale, l'han fotut a la presó, molt bé, fantàstic, però que aquella mateixa setmana un policia hagi confós una tàser per una pistola i hagi matat un tio, que hagin matat un nen de 13 anys a pistolades, que tot... Dius, I que hagin matat també un adolescent negre, també tot això en menys de 15 dies. Què dius? Tios, o sigui... Aviam una cosa, igual bé del tot no ho esteu fent. Aviam, potser fixeu-vos-hi més la pròxima vegada. Vull dir, no sé, jo no és que sigui pas un expert en armes, però... No. Però si la teva feina i la teva vida depenen de saber diferenciar una pistola de debò d'una pistola tàser, clar, potser I que és que tens menys neurones que una ameba. Exactament. I que si tu tens una pipa, tienes un hierro en el bolsillo. Si tu tens una pipa amb aquesta música de fons, sona a Professor Layton. Los misterios del Professor Layton. I que fumen pipa de debò. Em fumen pipa de debò. I no és ben bé el cas. Si tienes una pipa en el bolsillo. Si tiene una 9 milímetros. Sempre és 9 milímetros. És que no en sé més. No, jo vam parlar un dia. Ni tu ni ningú. Sempre és 9 milímetros. Si tienes una 27 una 2 centímetros y medio, saps? No sé, això igual és per matar bisons. Vés a saber. Bueno, pues si tu tens una 9 milímetres, una Glock, una PP7, una Walter PP7, que és la del James Bond, que són les dues pistoles que sé perquè surten al James Bond, però és igual. I tu has de fotre-li un tiro a algú perquè raons... Sí? És el que parlem amb la meva família, tio, dispara-li un peu. És a dir, ets un cos de seguretat, estàs entrenat per fer això. Sí. És a dir, la teva feina és que aquesta persona no et rebenti el cap amb un ganivet. Em sembla superbé. Pues rebenta-li un peu. Si tu li dispares al peu no correrà cap a tu. I si corre cap a tu amb un peu disparat, doncs potser és que s'ho mereix, no? O sigui, fer-te mal, és a dir, puto jefe, saps? Igual el commitment d'aquesta persona és molt extrem. I llavors dius, no, endavant. I llavors l'únic que pots fer tu és apartar-te l'armilla antibales. I oferir. I posar-t'hi bé. Mira, aquí, entre la costella 6 i la 7... Hi ha el cor. Aquí, clavi aquí. Aguanti molt punyat. Apreti fort i en aquest... No, en aquest angle. Aquí. Ja cap amunt o cap avall. Però perquè hi ha molt commitment, però és que si no... Sí, perquè fes-ho fàcil, perquè passarà igualment. Clar. En qualsevol cas, amb això no volem dir que estigui bé matar policies o apunyalar policies. No, però tampoc està bé matar persones que van pel carrer. No. És que en general matar no està bé. No. Això podria ser un tall. En general matar no està bé. I res més. En bucle durant una hora i ja tenim programa fet. Que fot molts dies que no fem manaments del Kevin, però el manament del Kevin... En vam fer dos. El tercer manament és que matar no està bé. En general. Matar en un cas específic? Sí, si mates un nazi, bueno. No, Hitler.
Hitler va fer una cosa molt bé, que és matar Hitler. Vull dir, aviam, les coses com són. I era vegà. I corria només de baixada. Que només s'explica lo bo. Vull dir... Lo dolent. Hòstia, Jordi! Jordi! No, o sigui... Merda. Que t'has liat, però t'has liat molt fort. Franco va fer pantanos i la Seguretat Social. Oi, no. Ui, estic suant. No m'estranya. No sóc nazi, És a dir, res més allunyat de la realitat. Ai, per favor. Què tens al Kevin? Que pots... Gràcies. Vale, canviem de tema. Això En qualsevol cas. Això no hi ha qui ho refloti. No. Perdó, O sigui, El nostre amic advocat ja que entri un altre dia. Que vingui un altre dia, per Que favor. vingui un altre dia. Marxem d'aquí. Vols que parlem una mica de Sant Jordi? Parlem una mica de Sant Jordi. O passem a l'home de Florida? El que més il·lusió et faci, tria tu. Doncs parlem de Sant Jordi, que és més maco que l'home de Florida. Anem a parlar de Sant Jordi. Aquesta cançó també li costa molt entrar. Sí. Vale, ara, digues. Ara entra. Sant Jordi. Sant Jordi, doncs ara estaria molt bé que tinguéssim unes dades de quins són els llibres més venuts, de quantes roses es van vendre... Sí. Les tenim? Internet les té. Bueno, però nosaltres no. No, però tinc internet. Vale, doncs... jo no. Estic molt indignat Indigna't. perquè vaig anar a comprar roses. Sí? Vaig comprar-ne 3. Sí? Una per mi mare, Sí? una per mi iaia Sí? i una altra. I em van cascar 18 euros, tio. Hòstia. 6 euros per rosa. Què és això? Com que 6 euros per rosa? Depèn d'on vagis a buscar-les. No eren roses d'aquestes cutres, Home, jo vaig comprar-ne una de cutre que me'n va costar 2,5. Pues això penso jo. A la floristeria, a la floristeria del poble, Que a Vacarisses aquella gent tenen pràcticament el monopoli. Anava a fer comentaris al respecte de com és el monopoli d'aquesta gent, però prefereixo no fer-lo perquè potser em sortirà una mica una vena que no m'interessa Que no t'interessa, treure a la ràdio, però que tenen el monopoli aquella gent i hòstia, vull dir, hi havia roses de 2,5 euros i n'hi havia de 25. Vull dir, Clar, i en tota aquesta gamma, cada 2 o 3 euros tu podies triar la que més de gust et vingués. I això està molt bé. El meu pare va anar-hi al migdia en aquella mateixa floristeria i no en va trobar cap. Veus? Doncs el que jo anava és que era una paradeta aquestes a la Rambla que destinaven els beneficis a coses d'aquestes de gent que no està bé. No sé si era contra la pobresa, del sindicat de llogaters o de no sé quina merda d'aquestes. I vaig dir 3 roses, perquè vaig dir, mira, és una cosa maca. Sí. Jo què sé, si en comptes de 3 euros la rosa me'n fan pagar 4, doncs mira, 1 euro se'n va per ajudar a... Però em van dir 18 euros, i jo, però què dice, hippie gorgà? Em vaig ofendre, tio. Li vaig enviar una nota de veu a una amiga meva i li vaig dir, tu et sembla normal? I em va dir, jo que em matí anat a Barcelona perquè havia de fer una cosa allà, hi havia parades que venien les roses a 8 euros cada rosa. 8 euros cada rosa? I a més, hi ha una altra cosa. Jo a la tarda vaig anar a buscar una altra rosa perquè vaig anar a portar-li una rosa a la meva àvia. Molt bé, I vaig dir, anar passejant una rosa amunt i avall perquè vaig sortir de casa al matí per passar el Sant Jordi amb la meva xicota. Això és una cosa bonica de fer. Això és una cosa molt bonica de fer, no ho havia fet mai, ho recomano molt a tothom que tingui xicota, passar el Sant Jordi, cadascú amb la seva xicota. És una cosa que recomano, tenir xicota. També. Com a dada general? Si totes les xicotes fossin com la meva, tothom n'hauria de tenir. Mira, endavant. En qualsevol cas, que jo vaig dir anar passejant la rosa de la meva àvia que li he de portar a la tarda per tot el Vallès, doncs no em sembla bé. Ja a la tarda ja aniré a comprar-ne una i li portaré. Eren encara no les 6 de la tarda. Vaig anar a la floristeria del carrer Ample. El carrer Ample de Terrassa? Sí. A la Selva. És la Selva? No ho sé. No ho sé. Em sembla que es diu, segons Google, em sembla que es diu Floristeria Les Flors. Hòstia, quin nom de merda, no? Sí. Bueno, ja no és que no hi hagués roses, és que pràcticament no tenien flors en general, com a concepte. I va arribar un tio darrere meu i diu, perdó, que teniu roses naturals. I la florista, no, hauràs d'anar a la Gras, que està 3 carrers més amunt. Diu, no, és que ja vinc d'allà i tampoc en tenen. Doncs una 6 de la tarda, Fatal. Bueno, vaig comprar-li una rosa d'aquestes que és de tela, que vista de mig metre sembla que sigui de debò, i la dona contenta igual. Home, i tant. Ja està. Si l'important és el detall. Sí. No cal que sigui natural. No. A més, les roses que vaig comprar
avui dia 27, n'hi ha una que ja està a Harer. Hosti. N'hi ha una que està ferma, tia serecta, allà dura, fresca, bé. Però n'hi ha una, tio, que està mig monyeca ja. Hosti. Que ja fa rendició ja, És una mica una cap. rosa de l'AliExpress. Sí, ets indignat. Bueno. A més, aquest Sant Jordi, que vaig sortir... O sigui, què vaig fer aquest Sant Jordi? Al matí vaig fer alguna cosa. No ho sé què vas fer. Ai, no ho sé. Al matí vaig quedar amb ma germana. Amb ma germana i el José, el cunyat. Sí? Perquè havien de mirar un regalo pel meu papa. Perquè el seu aniversari és ahir. I això és de fet abans d'ahir. És que he dit ahir, l'Arnau ha fet el plan. Avui ara és l'aniversari. No, abans d'ahir. Val, això és que a la gent no li importa gens, però mira, 2 pedres. És el nostre programa. Exacte. Si no us està bé, feu el vostre. I rajeu de nosaltres. Potser llavors tindrem més audiència. Efectivament. Doncs resulta que vam anar a comprar-li bueno, anava a dir, no diré perquè no li hem donat el regal, però el meu pare tampoc escolta aquest programa. Per tant, el que li regalem és una cata de vermut. Que mola molt. Està molt bé. Tindrà una ressaca l'endemà el teu pare. Catem 5 vermuts. Uf. Sí, no, el meu pare no té ressaca. El teu pare ja se l'ha passat. El meu pare ja se l'ha passat. Com el Keith Richards. El meu pare, el primer Leyendes, que es va fotre 50 euros en cubates de whisky allà a les 7 de la tarda, i vaig dir, endavant, És a dir, aquell senyor no té mai ressaca. Mai ressaca tindrà. Ja se l'ha passat. Ja se l'ha passat. Doncs això, jo sí que en tinc de ressaca a vegades. El teu pare ja l'ha gastat tota. Ja no n'hi queda. Ja no n'hi queda de ressaca. Molt jefe. Bueno, el que és aquest, que vermut. I salut. Gràcies. Vermut, ara vinc jo. Doncs això, que vas quedar amb la teva germana i el teu cunyat. I ara ja és que no sé per què t'ho estàs explicant. Perquè vas fer coses per Sant Jordi. Sí. I a la tarda vaig quedar amb una noia, amb la Júlia, la que li vaig enviar una nota superllarga. Te'n recordes? Sí, vas dir-ho l'altre dia. Aquella noia. I vaig anar a veure el Gallardo Espanyol, tu. Puc parlar breument del Gallardo Espanyol del Peyu? Endavant. Para la música i tot. Hosti, s'ha sentit a més com el cloc, no? El cloc del fader. Deixa'l, que quedarà maco. Mira, aviam, tan bé no està. Bueno. És una obra molt boomer. Bueno. I jo sóc molt millennial. Una mica ens ho podíem imaginar sent el Peyu. Sí, bueno, però el Peyu amb Brico Giros, a vegades fan... Fixa't, però, que la majoria de bromes poc boomers són del Jair. El Peyu és una mica boomer... O sigui, és una mica com el nostre amic Adrià, que està atrapat, que és un esperit de vell atrapat en un cos de persona més jove. Sí. Doncs això al Peyu també li passa una mica. I això, que aviam, és molt divertit, jo m'ho vaig passar molt bé, vaig riure molt. A més, a un costat meu tenia la meva cosina, que m'anava picant, de plan... I a l'altre costat tenia la meva germana, que estava abraçada molt fermament al meu braç, i jo estava de plan, merda. No puc escapar d'aquí. No puc fugir d'aquestes dues lloques. Que jo pensava, amb ma germana, tens el teu marit al costat, pots abraçar-te amb ell. Abraça't a ell, que estarà millor. Tia, ho repartim, saps? Que us dieu Lannister de cognom? No, sota cap concepte. Res més allunyat de la realitat, perquè bueno, això implicaria ser monàrquics. I clar, jo penso, Marta, abraça't al José, que és la teva parella, i jo ja gestiono la Laia. Però jo no puc gestionar Laia i Marta alhora, i el José allà amb una maga d'ou. No, el José bueno, allà com una botarda, és a dir, estava allà de plan, vinga, que s'ha de riure ara o què? Vinga, va, anem a riure. Clar, però jo, que havia de gestionar aquí dos persones humanes utilitzant les meves extremitats, molt difícil de gestionar. Era difícil. Mira, va fer una broma al Peyu de les galetes Birba de Camprodon, i de la ratafia, i del pa de pessic. Sí? Que aquesta em va fer riure molt em va fer riure. Bueno. Molt. No se l'explicaré perquè si us l'explico perd la gràcia. Bueno, pues no l'expliques. Però eren dues senyores grans que parlaven de lo catalanes que eren. Bueno. Nen, vaig riure molt. Precisament en aquest moment és quan no podia gestionar les meves extremitats. I ja està. I ens acabem de menjar mig programa parlant de merdes. I una cosa que volíem fer, que era l'home de Florida, encara no l'hem fet. Vols que la fem ara? Què et sembla si passem cap a l'home de Florida? Passem cap a l'home de Florida? Som-hi. Molt bé. Et diré només que el titular ocupa una línia i mitja. Coroi. Som-hi? Som-hi. Vinga, m'arremango. Un home de Florida drogat amb metamfetamina ataca el matalàs buscant l'amant de la seva nòvia amagat a l'interior, segons la policia.
dispensi. Què collons? És a dir, què? Un home de Florida, Entenc. en un estat alterat per les drogues, Bueno, metamfetamina. sí, Vale. ha apunyalat un matalàs amb un travesser del somier i l'ha destrossat amb les seves mans mentre buscava un altre home que ell creia que era l'amant de la seva nòvia amagant-se a dins, segons la policia. Però amagant-se dins del matalàs. Sí, sí, sí. Com t'amagues dins d'un matalàs? No ho sé. I com apunyales un matalàs amb un travesser del llit? És a dir... Bueno, del pal, saps els llistons aquests del... Sí, del somier, Del somier. les lames en castellà, Sí. les Bueno. en català. Exactament. Doncs jo suposo que en va agafar una i li deuria fotre fort del pal amb el canto o vés a saber. Sí, però jo crec que és molt difícil, Bueno, Bueno, si vas drogat amb metamfetamina... no dubtem mai de les capacitats de la gent que es droga. Felipe Oquendo, de 37 anys... Felipe Oquendo és el senyor que apunyala? Sí. Saps si hi ha 5 Oquendos més a la seva família que el convertirien en Felipe VI? No ho sé. No ho sé. M'agrada imaginar que sí. Esperem. Li podem dir Felipe VI? Igual... Vale. Vale. Felipe VI, de 37 anys, ha fumat metamfetamina abans d'acusar la seva parella de posar-li les banyes i retenir-la contra la seva voluntat a dins del dormitori, segons l'oficina del xèrif del comtat de Okaloosa. Hòstia, és que sé que és un tema que no es pot fer gaire Que no ens n'hem de riure d'això, perquè aquest senyor no està bé. Però ens no, n'hem de riure. però no és que estigui malament Però tu no- per fotre's metamfetamina. És que no està bé de per si. Tu saps si el que la fa aquest parella home. del Felipe VI no es diu pas Letícia, per casualitat? No. Vaja. De fet, el següent paràgraf comença amb la nòvia, sense identificar, Ara es diu Letícia. ha aconseguit escapar de l'habitació tancada i trucar a la policia mentre Oquendo, entre cometes, erràtic, lluitava contra l'home del matalàs, segons la policia. L'home del matalàs. A mi, lluitar contra l'home del matalàs... Hola, sóc l'home del matalàs. porto un plomàs a sobre. Sóc tu bètia adorable. Vols que busques brega? I comença a fotre't hòsties, però com pans. Ai, a la cara no, que porto ulleres. Sí, és així. L'home del matalàs és així. No sé, és una cosa molt boja. Ui. Quan han arribat els agents, Oquendo ha dit que havia aconseguit retenir l'home, entre Opa, cometes, sé que m'has retingut, sí. però que després ha relliscat i s'ha escapat, segons la policia. He fugit per la finestra, que estava entreoberta. També ha dit que no ha forçat la seva parella a quedar-se i que li havia demanat perquè ell havia notat moviment al matalàs, segons el Pensacola News Journal, que cita un atestat policial al diari, el Pensacola News Journal. El Pensacola News Journal cita un atestat policial que explica precisament això, no? Sí, que jo penso, aviam, aquí hi ha dues versions contradictòries, una mica. Sí. Una, d'una dona que no sabem qui és. Hi ha un 50% de possibilitats que es digui Letícia i un 50% de possibilitats que no es digui Letícia. L'estadística no és el teu punt fort, oi? No. Vale, de plan, bueno. No sol anar ben bé així, ja m'ho imagino. Però li direm Letícia. Vale, hi ha la versió de la Letícia. No estem fent broma sobre la monarquia, No! Són noms que ens han vingut al cap. Sí, per sortir una mica del Paula. Sí, exacte. Perquè ja, al final... Paula. Pues, algun dia l'encertarem, anem canviant. Ara es diu Letícia. Ara es diu Letícia. Fins la setmana que ve que es tornarà a dir Paula. Bueno, perquè tampoc varia molt, la gent llavors es perd. Aleshores, la Letícia diu que la Letícia diu que el Felipe Oquendo VI l'ha retingut, anava drogadíssim i li fotia hòsties molt totxes a un matalàs perquè anava drogadíssim. Jo, si es pot triar entre fotre hòsties molt totxes al matalàs o a la Letícia, que li fotin hòsties al matalàs. Home, evidentment. Sens dubte. No, home. L'home del matalàs pensa el mateix, si ha de rebre algú que sigui jo. Vale. Tot bé. És que em vas sadomaso! Vale, guai. Stop! Home del matalàs, sisplau, prou. En qualsevol cas, això, tenim la versió de la Letícia que diu aquest senyor estava drogadíssim, li ha fotut hòsties molt totxes al matalàs mentre no em deixava sortir de l'habitació, i el senyor drogadíssim, que després reconeix que s'havia drogat una mica abans de que passés tot això, uns grumolls, dient que hi havia un home allà dins, a dins del matalàs, que s'ha aconseguit escapar i que ell no ha fet res malament. A qui ens creurem? Home, jo si hagués de triar entre creure en una persona visiblement inestable, drogada i que ha atacat el senyor del matalàs,
jo, en la mesura del possible, sempre m'intentaré creure a l'altra persona. Sí. No, és que l'altra persona resulta que és una persona analfabeta que li agrada esnifar cola. Bueno, però jo, tot i així... no ha agredit al senyor del Matalas, oi que no? Exacte. No, a mi no m'ha agredit ningú! Vale. Oi, em fa molta gràcia aquesta merda. Jo crec que les pastilles del coll porten droga. Perquè si no m'explico com pot ser que sigui tan imbècil avui. Bueno, ja... Ara et deixaré de sentir perquè m'he de treure un moment els auriculars. Val, d'acord. Doncs això, que el Jordi està tenint molts problemes amb els auriculars, se li han quedat els cabells molt entortolligats amb els auriculars. Tens Hòstia, molts problemes. Hòstia, m'està encantant. Em sap greu i tot per tu, Jordi. Va, ànims. Coratge, va, que tu segueix parlant de coses. Jo segueixo parlant, estic intentant narraré la teva d'això. Ha aconseguit desenredar-se els cabells d'un dels dos auriculars, però era el petit, el gros no se'n surt, s'ho mira, els auriculars estan penjant literalment dels cabells. Vaig a fer-me un selfie. El Jordi, com heu sentit, decideix fer-se un selfie, agafa el seu telèfon mòbil i li han caigut els auriculars! Gran èxit, gran èxit. Hòstia, nen, he perdut molts cabells, Bueno, no n'has perdut tants com jo. Ja està, tot bé, tot a puesto. Tot bé. Perdó. No passa res. Acabem ràpidament amb els 2 paràgrafs que queden de la notícia, que són més curts tots dos per separat que tu, i són més curts també que el titular. Foli. Posteriorment, Oquendo hauria admès fumar metamfetamina abans de l'incident, cosa que ja havia dit. La policia ha trobat una pipa de vidre en la seva possessió, segons el Pensacola News Journal. Tot fa pensar que aquesta pipa de vidre era per la consumpció de metamfetamina. Sí. A Oquendo se li imputen càrrecs de violència domèstica, o vaja... No se podia saber. Fals empresonament... A mi no me va empresonar ningú, Això deu ser de la noia. Sí, és a la Letícia. De la Letícia. I possessió de parafernàlia relacionada amb la droga, que és un concepte que m'agrada moltíssim. En anglès, drug-related paraphernalia. Oh, drug-related paraphernalia, believe me. Segons la policia. O sigui, parafernàlia, tio. Quina paraula tan bonica. Sí, això és una notícia del Fox News. O sigui, no és el diari... No és el Pensacola News Journal. No és el Snopes que vam llegir l'altre dia, sinó és Fox News. Exacte. Que és com el Mundo d'allà, Sí, o com l'ABC. L'ABC. Vull dir... Diaris bé, Diaris de bien. Sí. Per llegir la veritat... El Mundo i l'ABC. Exactament. I ja està. No hi ha broma aquí, No. Lo del Felipe i la Letícia, casualitat? Bueno, mira... Perquè el nom de l'home és Felipe. Clar. I Oquendo és més difícil de dir que Sexto. Claro. S'hagués dit Juan Carlos. Bueno. Pues haguéssim agafat un altre nom, li haguéssim dit Juan Carlos. Sí. Bueno. I això d'ABC i el Mundo? Cert, No hi ha broma aquí, No. No hi ha gens de broma. No hi ha gens de broma. Estàs fent broma, tu, Arnau? No. Jo no estic fent broma. Jo tampoc. Que jo insisteixo, és a dir, la gràcia de tenir cançons és que no hem de cantar nosaltres. Ja, però és que a mi m'agrada cantar aquestes cançons. Vale. Vols que hi tornem? Vinga. Una del principi, Sí. Vinga, doncs mira, al principi. Vale, ja està. A més, ballem i tot. Sí, ballem. Ens fem uns bailoteos i unes coses. Sí, això si ho gravéssim seria més divertit. Sí, oi? Però és que és molt difícil És molt complicat. No tenim recursos. Ho pensem, donem voltes a la manera com podríem fer-ho, però no ens en sortim. Si a algú se li acudeix una manera de com podem nosaltres gravar aquest programa i que el veieu vosaltres per YouTube, ens ho feu saber. I on heu d'enviar les vostres coses? Doncs al Tutira. Aquesta música està molt forta. Vale. El Tutira mtdpr@gmail.com @tu_tira a Twitter @tutira ràdio Instagram i els comentaris de YouTube i iVox. I si no, us podeu posar, com sempre, en contacte amb el Pere Arquillué, que us dirà això. Matadepera Ràdio. Benvinguts a casa. I després ja li podeu explicar a casa seva sí. I li expliqueu les vostres idees. Exactament. I llavors ell ens ho envia a nosaltres amb un telègraf. Exacte. Amb codi d'aquest de... Morse. Molt bé. Què fem? Quant temps tenim? Tenim, doncs ara no ho sé, jo diria que tenim uns 20 minutets, tot just, Bueno. No arriba. Però... Què vols fer, Jordi? És que he tornat a perdre el guió, ho tinc aquí al mòbil, un moment. Bueno, ens esperem. Aviam. Anem bé de temps. Hòstia, anem molt sobrats de temps. Tinc tos. Ostres. Saps allò que tens un moc? Ai. I és com...
te'l vols de fet vaig a treure-me'l i em mutejo perquè és molt desagradable. Muteja't. I tu decideix i ara quan jo torni ja ho tindré decidit. Doncs mireu, com que tenim un guió fet que hem respectat entre 0 i gens, després de la meva florida, en teoria, el Jordi ens havia d'explicar una anècdota de bonsais. No sé si el Jordi estarà disposat a explicar-nos una anècdota de bonsais, dedueixo que sí? Oi. Mira, és que és una cosa molt tonta, però em va fer molta gràcia. Vinga. Vaig posar una música molt tonta, però que també em fa molta gràcia. Vinga. Aquesta cançó és fantàstica. És la millor de totes. Aquesta anècdota no és meva, és robada. Oh, ets un lladre. Soc un lladre d'anècdotes. Ets un vil lladregat. És una amiga meva que me la va explicar i em va semblar excelsa. És molt fàcil de seguir, no és que sigui una anècdota que hi ha molts personatges, és una cosa molt senzilla. És una cosa fàcil. Vale. Es veu... Perquè si no jo no l'entendré. O jo no la sabré explicar. Bueno. El cas és aquest, que la meva amiga té un pare, no? Sí. Bé. No va néixer de generació espontània, no va aparèixer del no-res, no? Té un pare. I viuen junts. Sí? O sigui, el pare, la mare i ella. Sí? Bueno, fins aquí tot normal. Sí. Un dia ella estava al lavabo i el seu pare s'havia deixat el mòbil al lavabo. Vale. I es veu que el pare és molt indepe i tal. Sí? D'aquests de portar una estelada de fondo de pantalla. I això és el que ens acosta a la independència. Això, Sí. Això. El fons de pantalla d'aquest home, que no sé qui és, ens acosta a la independència. Ens acosta a la independència. I les fundes de mòbil. Sí, home, i tant. I tot el que tingui instal·lades. Tota la parafernàlia independentista. Tot això és el que ens acosta a la independència. Sí. Cada euro destinat a això és un euro que a Espanya no es queda, Exactament. Això va així. Això és així. Doncs tenia l'estelada d'allò. Perquè era un senyor indepe, de veritat, saps? Però d'aquests independentistes com el meu pare. D'una mica llirista. Una mica? Llirista. Bueno. Ni un paper a terra, la revolució dels somriures, no els donarem la foto que volen, arribarà un dia que no podrem més i aleshores ho podrem tot, anaven els nens perquè anaven lluny, la llum als ulls i força al braç, i tots els eslògans aquests lliristes, no? I ella estava, doncs, al lavabo fent les seves coses i va rebre un WhatsApp al pare. I ell allò que diu, si ha sonat un mòbil, vaig a mirar què és. Sorpresa. El missatge de WhatsApp que havia rebut el pare era d'un grup que es deia ACAB. ACAB. De plan... Home! Què vol dir ACAB? All cats are beautiful! I tots els policies són uns... Però... Bons! All cops are bons! All cops are bons. Si no ho sabeu, busqueu a internet. Busqueu ACAB o 1312 o ja ho veureu. Ja ho trobareu. I si no, doncs ens ho demaneu per privat i també us ho explicarem. All cabretes are beautiful. Doncs això, que ella va dir, el meu pare, qui fot en un grup que es diu ACAB? Perquè, clar, és a dir, és bastant llirista, no? Sí. Doncs se'n va anar i li va dir, escolta, papa, què és això? És a dir, quin grup t'has ficat? Què es fa? És que vindrà un dia la Policia Nacional? I el meu pare, el meu pare no, el seu pare, però si fa temps que estic en aquell grup, ja ho saps tu, no sé què, i ella, no, jo no... Jo no sé res, papa, jo no sé res. Ara, a més de radical, se'ns ha tornat boig l'home. Però, papa, tu saps el que és ACAB? I el pare li diu, clar, Associació Catalana d'Amics del Bonsai. I em fot molta gràcia que l'Associació Catalana d'Amics del Bonsai es facin dir entre ells ACAB. No, ei, hi tenen tot el dret, Què he fet jo? He buscat a internet Associació Catalana d'Amics del Bonsai perquè vaig pensar, això és una trola, això no pot ser. No és una trola. L'Associació Catalana d'Amics dels Bonsais existeix. Es va fundar el dia 8 d'octubre de l'any 1981. Collons! Hòstia, més vells que tu i que jo, Sí, fot temps que tenen bonsais. Així que si mai voleu anar a l'Associació Catalana d'Amics dels Bonsais, tenen la seu a Barcelona i podeu anar allà a que us fiquin en un grup que es diu ACAB. A tope. És que em va fotre molta gràcia, perquè no m'ho esperava gent. No, està molt bé. Nosaltres aquí, com que ja hem fet la pista va de bonsais. Pues clar, quan has dit, hi ha un grup que és ACAB, i jo, vale, clar, la B és de bonsai. Exactament. I l'altra, doncs, ja fil de raps. Però, molta gràcia em va fer. Molta. Sembla molt bé. I ja està. No sé quina música està sonant, de fons. Una música de fons de vídeo de cuina. De YouTube. Sí, no? No sé si l'hem escoltat mai, aquesta cançó. Aviam, està a la llista, per tant suposo que sí. Sí, no, en algun moment deu haver sonat. Molt bé. Doncs ja he explicat la meva anècdota, la meva no meva. La meva anècdota rodada dels bonsais. Molt bé. I ara... And now... Si vols... Sí?
podem escoltar Purple Rain. Vinga. Et sembla... Bueno, us ho explico breument. Ara he agafat el monopoli del programa. Bueno, perquè puc. Purple Rain... I una mica perquè a mi també ja em va bé. És a dir, que si em semblés molt malament ens discutiríem ara en directe. No. Però no ho farem. Més menester. Purple Rain, per si no la coneixeu, és una cançó de Prince que vaig a posar un fragment molt curt perquè YouTube no es posi nerviós, però que sona d'aquesta manera. Ara aquí, Prince no està cantant. No? He dit Kiss abans? No. He dit Prince, A mi em sembla que has dit Prince. Vale, Prince. Tampoc t'està escoltant gaire. No. Tampoc cal que t'hi matis massa. Aviam si canten aquí. Vale, heu entès la dinàmica, no? Purple Rain. És una cançó molt boja, molt hot, molt de l'estil de Prince, no? I a mi, ma germana, cada dia al matí m'envia un WhatsApp i em diu, bon dia, tete, no sé què, i m'explica alguna merda que ha descobert. Una merda que ha descobert que pot ser, però jo què sé, l'altre dia em va explicar que Camilo José Celas podia fotre un litre d'aigua pel cul. Bueno. Que són coses que sent per la ràdio i va dir, mira, pues això li explicaré al tete que li farà gràcia. Quina emissora escolta la teva germana? Are you sober now? He vist un vídeo de l'Ozzy Osbourne que es veu que li agraden molt els burritos. Uf. I que està... O sigui, se'n va allà molt drogat. Bueno, és que ahir em vaig veure dos. Un és l'Ozzy Osbourne molt drogat anant a comprar burritos. Sí? Que es diu, sempre vaig al mateix lloc perquè aquí és on millor els fan, no sé què. I es veu un home brut i deixat fent un burrito i l'Ozzy davant d'ell amb les mans a la cara del plan... És tan bonic. I és del plan, jo busco algú en la meva vida que em miri amb la mateixa cara de desig que Ozzy Osbourne mira els burritos. I l'altre és Ozzy Osbourne anant al dentista, que aquest és droga visual, perquè li foten el gas aquest pel nas, sí? per anestesiar-lo. Sí? I el tio va dient, no, jo no noto res. I el metge li diu, ho estic notant hasta jo i no ho porto posat. I l'Ozzy, no, això no funciona. Fins que li foten la màquina a tope i quan li treuen el respirador es queda del plan estàtic i observant les 5 dimensions alhora. Drogadíssim, i li donen aigua perquè glopegi i es xupa el cap i es fot l'aigua com per l'orella. És a dir, un està malament, un despropòsit, tu. I després va voltant pels recintes on hi ha concerts preguntant si té sang a la cara. Exactament. Bueno. Això, dos d'allò. Bueno, teniu al cap Purple Rain. Sí. Ara sentireu ma germana cantant Purple Rain. Vinga. Això ma germana no ho sap, però Marta, des d'aquí, una abraçada. Això és Purple Rain. Bueno. Prince només em sé la del Purple Rain. I torna, Purple Rain. Efectivament. Purple Rain. A que canto bé. I que además pronuncio súper bien. I de la Nina Simone no sé, ara hauria de pensar. Vaig a pensar. A mi em fa molta gràcia hauria de pensar. Vaig a pensar. A tu el que et fa gràcia és això. Ara hauria de pensar. Vaig a pensar. Sí. Ara hauria de pensar. Vaig a pensar. Podem fotre-ho com a tall. A mi em sembla bé. Ara hauria de pensar. Vaig a pensar. Doncs sí. Això, tot això ve... Ei, Marta, em fa molta gràcia. que t'estimo, de veritat. Sí. Això és perquè jo aquell matí li vaig estar cantant cançons. Bueno. I una de les cançons que li vaig cantar va ser The Girl from Ipanema, la xica d'Ipanema. I també he decidit que escoltarem aquest fragment d'àudio perquè ja que he humiliat a mi germana... El de 3 minuts i pico? Sí, però el comentarem per sobre, Cantaràs, parlarem per sobre, dius? Sí, jo crec que sí. Vale. O se'ns sentiràs riure com desgraciats. Bueno, mira... Coses que passen. Anem a escoltar... Let's go. The Girl from Ipanema, saps? Mira, ara que ve el solo de saxo te'l faig també. Ojo, que em regalo, A tope. És un solo de saxo improvisat, Ojo, que ve ara. Mira, se viene. Se viene. Pues literal, que aquest àudio dura 2 minuts 44 segons, Verge Santa. Has vist quina... Oi, que maco, això. És una mica d'improvisació, també. És una mica d'improvisació. Afegeixo coses a la música. Sí, afegeixes coses a la música. Parlo d'un mi tercera persona. Sí. També és com curiós perquè parles 2 vegades. M'acoplo. Exacte. Però és que no em sé el solo. Llavors el vaig haver d'improvisar. Bueno. Ara, això és saxo. Ara vindrà el piano d'aquí.
Uf. Ara vindrà el piano, també. A mi el que m'agrada és que ma germana se la va escoltar sencera, Bueno, mira. Això dius que era al matí. Sí, potser les 10. Després d'això, el seu dia va anar cap avall. Home, i tant. No ho millores, No. Bé, ara piano. Ah, no, encara no. És que és llarg com un dia sense pa, això, És que la cançó també és llarga, la cançó també té delicte. Sí. La fem servir de cinto, ara. No, Comencem el programa amb això. vinga. Va, I ara piano. ara piano. Bé. És que és tan humiliant. És que em sap greu per tu. És que em dóna tan cringe. Em sap greu per tu. Però és el mínim que puc fer per mi germana. Ui, ara canto i tot. No em sé la lletra. També hi ha el saxo, Sí, I és tot. Ets una home orquestra. Soc l'home orquestra. But each day when she walks through the sea, she looks straight ahead, not at him. Bé, és que crec que és el millor que he fet mai. Sí. Va, nois, aguanteu, que queden 15 segons. Ojo la sorpresa, I ara trompeta. Ui, no, la trompeta no. Ui, no, la trompeta no. Està molt malament, és un contingut de merda. Si cobressin per fer això ens fotrien fora. És el mínim que podia fer, He humiliat a ma germana dient pur rein i jo he dit, Sí. jo de que no flom i panima. I ja està. I en principi amb això queda un programa ben maco, també t'ho diré. Hòstia. Queden 8 minuts de programa, jo crec que ja més amunt no podem anar, Vols que posem marxes militars? No, jo anava a dir, responem alguna pregunta de les de l'audiència o no les tens a mà? Sí, responem alguna pregunta de les de l'audiència. Vinga, un moment que tossiré. Ah, tus. Ui, com tus, l'Arnau, com tus. L'Arnau ja ha tossit? L'Arnau ha fet la tus. Ha tingut tos, cony. És que a vegades... Que et compliques. Em complico la vida, m'emborrullo. Sí, és que... de debò. Aviam, aquesta no sé si la vam contestar ja o encara no, que diu, si la policia t'arrestés, els teus amics per què van ser encastat? Et sona que ho vam respondre, això? No ho hem respost. Ah, doncs, anem a respondre-ho. Si la policia t'arrestés, els teus amics per què van ser encastat? Bona pregunta. Veig que estàs tenint problemes que t'has hagut de mutejar, no sé massa per què. Eructar. Val. És que jo, de veritat, és que això a la gent no li interessa, però que he menjat un entrepà de formatge i jo crec que he respirat més formatge que menjar-me'l. Bueno. I tinc com aire dins meu. Bueno. Tinc el timoni dins jo. Pues jo aire dins meu. Anem a posar una cançó i anem a respondre aquesta pregunta, va. Vinga. També és llarga aquesta, trobo. Ara. És com de ronda de preguntes ràpides d'un concurs de la tele, això. Sí. T'ho compro. Sí. Si et fotessin a la presó, els teus amics per què van ser encastats? No ho sé. Clar, tu ets amic meu, potser que la responguis tu, aquesta pregunta. I jo responc per què et fotrien a la presó a tu. Hòstia. És que avui portes una mica pinta de violador. Clar, tio, però perquè vaig amb una dessuadora, però jo no sóc un violador. Ja, però si no et conec... Ja, tio, però ets amic meu, se suposa que em coneixes, saps? Ja. Després tinc una altra pregunta sobre sudaderes i dessuadores, i en podem parlar. Per què t'han posat a la presó? Per insultar un policia... Sí, per aquest programa de ràdio que hem fet. Per aquest programa de ràdio com a... Sí, no pel 2x29, sinó pel tutir en general. Jo et puc dir per què no et posarien a la presó. Per què no? Tràfic de drogues, no?
No? Perquè ets una de les persones més sanes que conec que només li fots l'alcohol. I això diu Ho molt... havies fet molt bé, que només li fots l'alcohol, ho has desmuntat, però sí. I això No diu... fumo, només bec alcohol, no m'empolvo el nas, no res. I això et Soc sanot, converteix- i els meus òrgans al mercat negre es vendrien bé. I això et converteix en una persona de les més sanes que conec. Això vol dir que conec gent que és realment gent de merda. Sí, això és un Gent- podcast que aspiràvem a fer-los la competència, però A gent de merda. Bueno, és que gent de merda són molt millors que nosaltres. Home, evidentment. Però també tenen una infraestructura molt millor que la nostra. Sí, també. Que jo no estic aquí criticant ara Que no, és Matadepera Ràdio. que no és que la nostra infraestructura sigui dolenta, perquè tenim entre tots dos toquem 3 pantalles d'ordinador. Sí. Però la seva infraestructura és millor. Tenen un tècnic que no és director, tenen càmeres, tenen unes persones, uns duendes, que editen els vídeos. És que clar. És que clar, Home. nosaltres què tenim? Que Què què tenim? Vale. Doncs això, jo et puc dir que no seria per violència de gènere, no, per violador tampoc, per tràfic de drogues tampoc, abusos a menors tampoc. Tinc un paper que certifica que no he abusat mai amb Jo també el tinc. I el vaig haver de treure fa poc, aquest paper. Jo no, jo me la vaig trobar fa un parell d'anys i he de tornar per treballar aquest estiu. Ah, però em sembla que... Bueno, és igual. Bueno, és igual. Ja t'ho miraràs. I potser sí que per fotre una mica la mà a la caixa, no? Una mica de malversació de fons... Depèn una mica... de quins fons, a mi no em una sabria mica de gens de greu. corruptela. A mi, segons quins fons, no em sabria gens de greu fotre'ls del pal. Que és que això va per finançar el partit de no sé què. Finançar una altra cosa. Finançarà el sopar que em fotré aquesta nit. Exactament. Dius, no, això és que va per finançar un hospital a no sé on. Ei. No, llavors va. Que financin. Vull dir que soc un lladre moral, com No, és que és de la Fundació Francisco Franco. Porta cap aquí. Porta cap aquí! Aquesta nit sopem cigala, hòstia! Clar, seria una cosa així. Qui vol llagosta? Qui vol llagosta? Vale, llavors tu, o corrupció o insultar un policia. Aquestes són les dues. Això ho preguntarem després a Instagram. Vale. Llavors, a tu, jo crec que per insultar un policia també és una cosa que podries acabar poc bé. Ja m'ha passat una mica. Ja ha passat una mica, que este era el tiro segur. I llavors... Però no m'han posat a la presó, eh? No. Home, no. Ha acabat malament dins d'uns límits raonables. Dins d'haver de pagar una multa. Sí. Però ja està. Ja està. Per conduir ràpid, no. Com que no? No et podrien... No et veig a tu que et fotin a la presó per conduir ràpid. Home, n'hauria d'anar molt ràpid. Per això, que va ràpid però no tant. Exacte. Sempre dintre de la legalitat. Pot ser que et diguin... Hòstia, Jordi, mira, guarda'm això un parell de dies. I tinguis mala sort i la policia et trobi amb això il·legal en aquest petit lapse de temps. Estem parlant de pistoles o de drogues? No, de drogues. De drogues. No em drogo. Gaire. No! Home, et drogues més que jo, pel que tinc entès del que has dit fa una estona. Bueno, hòstia! Home! És que allà hi ha un senyor que és policia Sí. i estic convençut que també es droga més que tu, eh? Ah, bueno, és que aviam és policia. Saps què vull dir? Vale. Ja està. No, anem a acabar aquí, que ens queda mig minut de programa. Ah, vale, doncs ja no farem preguntes. Ja n'hem fet una. Bueno. Per què estaríem a la presó? L'Arnau és insultar la poli o corrupció i jo és... Insultar la poli... O tinença de drogues. O tinença de drogues. Bueno, doncs... I llavors aquí que l'audiència trigui. Que l'audiència decideixi. Sí. Tenia una altra pregunta. Mira, més va bé perquè s'ha acabat així la música i ara acabarem el programa així del chill. Hòstia, David! Cada el Acabarem chill el programa del chill. Pam! L'atac de tos. No, que t'anava a dir... tenia una pregunta Sí? sobre dessuadores, Sí? però aquesta, si et sembla, me la guardo pel pròxim programa. Pel pròxim programa, pel proper freestyle, sí, quan sigui. Condició sine qua non, Sí? que vinguis amb dessuadora. Vale, no, llavors el proper programa, perquè ja anirà fent cada vegada més i més calor, i jo venir el mes de juny amb dessuadora no em sembla bé. Em sembla una idea molt boja venir amb dessuadora al mes de juny. Ja està, i això és tot. Fins aquí el programa d'avui, un programa que ha sigut extremadament freestyler, però que esperem que us hagi fet companyia. Oh, i tant. Moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat i ens veiem, sens dubte, la setmana que ve. Adéu-siau, una abraçada, estigueu hidratats.